Hola, bones. Soc la Míriam, l'assessora de lloguers d'Espígol, i avui us ensenyarem un pis que tenim aquí a la zona del centre. Començarem ensenyant-vos el menjador. El pis està semi-amoblat, tenim sofà, tenim la taula i hi ha alguns matalars. En el menjador tenim una sortida amb un balcó amb molta llum. El pis disposa de calefacció a gas ciutats. Aquí passarem a la cuina. D'electrodomèstics tenim el que és el forn, la campana i fogons. Després tenim aquí una sortida on hi ha la caldera i un rentador per posar el que és rentadora i secadora. I ara passarem a la zona de les habitacions. Tenim 4 habitacions, 3 d'elles individuals i una doble. Hem passat una individual, la segona, aquí a mà dreta teniu 2 banys, un és amb banyera, un bany complet amb banyera, i aquí tenim un bany petit per invitats. La tercera habitació individual, que pot ser habitació o despatx. I aquí tenim la quarta habitació doble, que per mi és la millor. Té una entrada de sol molt bonica. I això és tot. Si voleu saber més d'aquest pis, no dubteu en posar-vos en contacte amb Espígol. Moltes gràcies.